potser més després, però anem a començar per respecte a la gent que estan aquí. Avui és un dia estrany, per tant vindrà tota la gent que pugui, però sí que és un dia més complicat. Bé, jo em dic Vicenç, soc del grup d'habitatge de les Corts, que som una secció de l'Ateneu Popular de les Corts, i en primer lloc volíem manifestar la nostra solidaritat amb la gent detinguda, especialment amb la companya que l'han acusat de terrorisme, ni més ni menys, que aquesta anirà a Madrid. Els altres companys s'han deixat lliures, però malgrat tot reiterem el suport als CDR i a tota la gent que està treballant. Dit això, jo faré una breu presentació dels companys. Fem avui la presentació del sindicat de llogateres aquí al barri de les Corts. Hem fet un parell de dies d'enganxades de cartells que alguns de vosaltres heu vist, els altres no són amics, per tant no calia que veiessin els cartells. I el que farem serà intentar treballar directament amb el sindicat de llogateres i per això presentàvem avui la campanya als que anem, que ens porten. Parlarà el company que és d'extensió del sindicat i després una companya que és del barri, és una veïna que és una afectada d'un dels blocs del Travessera 300 i que ens explicarà una miqueta després, quan acabi l'explicació del programa del sindicat, una mica la seva experiència. Intentarà ser breu en fer-ho, intentarem també donar un toc de paraules perquè la gent pugueu parlar. Doncs vinga, sense més preàmbul, vostès són bé. Si voleu girar-vos una mica perquè està aquí la presentació. Hola, bona tarda. Soc Ferran, com el nostre company Vicenç. Intentaré ser breu perquè la xerrada en principi està programada perquè sigui més d'una hora, però veient la situació excepcional que tenim avui, ho sintetitzaré al màxim per explicar i fer arribar tota la informació que us volia transmetre, no? I empoderar-vos al màxim possible per seguir creant una base perquè puguem lluitar amb el tema dels lloguers. Llavors, per entendre com hem arribat a aquesta situació, hem de fer una explicació breu ràpida de la situació com estem actualment i per què ha nascut la iniciativa del sindicat i per què estem lluitant per una qualitat digna de lloguers i no estiguem en la situació que estem, que no podem viure ni als nostres propis barris. Llavors, aquesta serà la pauta, la situació actual, com hem explicat, les causes estructurals i una mica de resum de l'AU, com la llei d'arrendaments urbans ara mateix no ens empara gens ni mica els inquilins i hem anat perdent drets, a poc ens han anat retallant aquests drets que hem de tornar a recuperar sigui com sigui. Ens explicarem una mica breument com ens organitzem al sindicat, on ens podeu trobar, si esteu interessades a participar activament o simplement si us voleu afiliar per engrossar el màxim possible el col·lectiu. I per últim la nostra campanya que hem iniciat ara, Ens Quedem, que és una campanya de difusió i de resistència davant aquesta situació que ara mateix el marc legal no ens empara gens ni mica. Llavors l'única manera que tenim és resistir dient que ens volem quedar a la nostra vivenda i volem seguir vivint de lloguer, que és una opció que hem triat nosaltres i creiem que és el més digne i que no ens han d'estigmatitzar com estan fent fins ara. Doncs passem a la situació actual. Com hem arribat fins aquí? Arribem a una situació en què el tema de comprar vivenda es veu que va petar el tema del totxo i vam veure que vam fer pedagogia, la gent aquesta d'aquí dalt, que ens deien que la vivenda és un bé de mercat. No ens equivoquem, és un dret. Però ells ens pinten que és un bé de mercat i pinten a tota la gent que té propietats que això ha de ser rentable. I mira, ara mateix el nostre company ens ha passat una llista de rendibilitat segons els lloguers de Barcelona. Veiem que a les Corts diuen que hi ha una rendibilitat d'un 4,8%. Això és una inversió a llarg termini. No hauria de ser així. Hauríem de fer pedagogia tots pensant que és un dret i que no té per què ser un bé de mercat. Però, degut a això, la inestabilitat que tenim de lloguers de contractes que són de 3 anys, perquè tal com està actualment la LAU
els contractes de 3 anys, com a molt una pròrroga un any, això ha generat que es pugui especular, perquè clar, degut a que com que és tan curt el plaç, doncs la renegociació òbviament serà d'expenses del mercat, perquè tampoc tenim un índex, des del 2015 ha estat desindexada la lau. Vol dir que no hi ha ningú índex que marqui un tope en els lloguers. Vol dir que si el mercat ara mateix està a una mitjana de 877 euros, que és el que hi ha a Barcelona, vol dir que si tu estàs pagant 400 euros te'l pujaran a 800, o el que sigui. Un 50 o un 100, depèn del que marqui el propietari. Això és insostenible. Què està passant? Òbviament, l'expulsió de les veïnes dels barris. O sigui, gent que ha viscut tota la vida aquí a Barcelona no li queda un altre que marxar del barri i fins i tot marxar de la ciutat. I això rep el nom de desnonaments invisibles. És una paraula que sembla que ha començat a sonar i que la gent diu que no són desnonaments, però realment sí. Tu t'estan fent fora de la teva vivenda. Per molt que diguin, no, és que estàs de lloguer, no, a veure, tinc uns drets i s'ha d'emparar aquests drets, però veiem que no interessa i el que volen és crear un target o de pisos turístics que ara mateix veuen que això ja no poden tocar més, van a pisos de luxe, perquè clar, com que la ciutat de Barcelona és tan interessant per la gent, pel clima i per les bones comunicacions, que ha generat que molta gent de fora ve a viure aquí, i buscant això, pisos de luxe, clar, i nosaltres no som el target, i es genera la gentrificació. Segons les Nacions Unides, diu que haurien d'invertir un 30% de la nostra renta en el lloguer. Actualment veiem que les famílies inverteixen un 47% de mitjana i els menors de 35 anys inclús més d'un 65%. Això, com hem dit, és insostenible. O sigui, ens estem empobrint a favor d'un mercat, d'una idea que s'ha creat que ens fan veure que no, que el lloguer és així i ens hem de fotre. Perdoneu per l'expressió. Veiem que quines causes estructurals tenim a Barcelona. Principalment tenim aquests fons d'inversió internacionals que estan comprant blocs a mansalva per fer els seus negocis, i ara mateix tenim 100 blocs comprats, això vol dir que 100 blocs de propietat vertical, on que si no hi ha una unió per part dels llogaters és impossible negociar amb aquesta gent, perquè òbviament van amb la prepotència que tenen allà un bufet d'advocats darrere i que tu no pots fer res. Com a inquilí no tens cap dret i que si no acceptes les condicions de la renegociació o se t'acaba el contracte i et fan fora, doncs no queda un altre. És trist, però hem de lluitar contra sobretot aquesta gent que és els que estan fent mal realment. Tenim que les polítiques públiques de vivenda, d'habitatge públic ara mateix és irrisori. Tenim un 1,5% a Barcelona envers el 20% de París o el 30% de Berlín o un 50% a Viena. Clar, és una de les formes d'aconseguir lluitar en què es marqui un sostre en el lloguer. Si hi ha més vivenda, més habitatge públic, es pot regular el mercat. Però, òbviament, ara mateix els ajuntaments no estan destinant quasi recursos en aquest tema. Llavors, no queda un altre que nosaltres organitzar-nos i lluitar, perquè mentre no hi hagi un percentatge mínim de parc públic no es pot fer res, perquè és impossible regular els lloguers des que està avançant, que podria ser la més per part de les administracions que podrien fer alguna cosa, a part del tema de canviar el marc legal, que ara entrarem. Quin problema hi ha? Marc legal. Doncs seré breu amb això, perquè si no ens extendrem massa. Aquí hi ha un mini resum de com era la lau. La lau és una llei de caràcter retroactiu. Això vol dir que aplica la llei depenent de l'any que s'hagi firmat el contracte. Si tu tens un contracte que va de l'any 64 fins al 94, que és la modificació, el 85, que va haver-hi una modificació posterior, t'aplica el que veiem aquí, que la duració era pròrroga forçosa, el propietari, si volia recuperar la finca, havia de justificar-ho que un membre de consanguitant estava al pis, o sigui, no podien fer-te fora perquè sí, com avui en dia passa que s'inventen qualsevol excusa i et poden fer fora, rescindir el contracte i adeu-siau. Llavors, això és important,
està marcat per l'IPC. Aquest índex el veurem fins al 2013, que és quan desapareix, i aquí és on comença tota aquesta bombolla que tenim actualment, no? I aquest malson que tenim totes. Bueno, veiem que el 85, per unes necessitats més del mercat, no? Perquè, ostres, això no podia ser rentable, no? Tenir una família ocupant la casa per sempre i no podies fer-los fora, no? Ostres, clar, llavors es planteja que es treu la pròrroga forçosa es pot pactar. És a dir, que el propietari, si no volia posar-la, doncs, òbviament, tu havies d'acceptar i el contracte es feia 2 anys que es marquessin, no? Aquest és un decret que ja veiem que a poc ja es van retallant coses, no?, per part nostra. Llavors la 94, que és la que havia actualment fins al 2013, aquí ja veiem que ja es limita a 5 anys els contractes, amb una pròrroga tàcita de 3 anys, no?, en el cas de que no es renovés, no?, i es prorrogués el contracte, no? Ja veiem que a poc ja poden... El tema de recuperar la vivenda del propietari ja pot posar... ja té altres vies, no? I sobretot el tema del pis si es venia, no? Que no et podia fer fora, no? Òbviament tu canviaves de propietari però tu seguies mantenint el contracte. Òbviament seguim tenint l'índex com no l'IPC. Important perquè ja veureu que això és un dels mals de caps que tindrem actualment. Doncs arribem a l'actual llei, que és la que ens aplica a totes avui en dia, perquè la majoria dels contractes de 5 anys ja han rescindit i han passat ja als contractes actuals del 2013, que són 3 anys amb una pròrroga d'un any, que poques vegades es compleix, perquè ja quan falta un mes reps el burofax, que et demanen o renovació del contracte o que directament has d'abandonar el pis, pots rebre en qualsevol moment de l'últim mes de lloguer. Llavors, aquí, com hem dit, si vols recuperar el pis al propietari ja no hi ha unes causes ostres, que un familiar no, poden posar alguna excusa i t'obliguen a marxar. Això és important també, el pis si es ven, doncs el contracte si està inscrit en el registre, ha de conservar-lo, si no, doncs també te'n pots anar, allà tens la porta. I el de la llibertat d'actualització de renta, el de la llibertat de pacte, que la llibertat de pacte deixem-ho així, no? Perquè òbviament l'acord serà a favor del propietari i de la propietària, perquè tu com a inquilí no tens quasi drets, perquè com estem veient hem perdut quasi tots els drets. A poc, sense anar retallant fins a ara mateix, doncs crec que no és ja l'article, el capítol 9, crec, de la llei que algú ens separa, però a part d'això tot el més és favorable al propietari i propietària, per molt que diguin que els inquilins, doncs, que és difícil fer-ho fora, no, estem desprotegits totalment. Doncs, i el 2015 és això, la desindexació de l'IPC, i ara no hi ha índex, o sigui, està marcat a expensa del que ja hi ha al mercat. Doncs d'aquí veient tota aquesta situació que és molt precària per l'inquilí, per llogatera, doncs naixem nosaltres, no? Doncs nosaltres som una associació de dret registrada, no? Del Departament de Justícia, no? Funcionem amb una democràcia interna, no? Amb estatuts i protocols, on tot es vota de forma assembleària, o sigui, no hi ha res dictatorial, hem de ser el més democràtics possibles. Llavors, com ens organitzem? Ens organitzem en comissions. Per exemple, jo vinc de la comissió d'extensió, no? Hi ha diferents comissions, no entraré molt en detall cada una, i llavors ja tenim serveis que s'encarga del tema jurídic, l'organització interna del sindicat, també tenim la de comunicació que s'encarrega principalment de generar tot el tema de difusió en les xarxes socials, preparar tot el tema d'entrevistes, principalment. Després està arrelat que és on és el discurs polític que tenim nosaltres, i extensió que, com bé he dit abans jo, és per expandir el sindicat i fer néixer noves seccions perquè a poc siguem més gent empoderada i més gent amb ganes de lluitar contra aquesta situació que tenim tan crítica als inquilins. Llavors fem una assemblea amb la gent afiliada, intentem fer-ho cada mig any, depenent de com estiguin les forces,
i també és el de la coordinadora. Si hi ha tots els que som coordinadors ens reunim i prenem les decisions més executives del sindicat i quins seran els pròxims les línies mestres de lluita, i principalment la plenària, que és on es debateixen quasi tots els temes amb tota la gent del nucli actiu del sindicat, que crec que són aproximadament entre 40 i 60 persones més o menys al nucli actiu, repartits en tot el que són les comissions. Llavors, quines són les nostres demandes? Tenim un decàleg de 10 demandes, aquí estan resumides. Òbviament, la durada dels contractes hem marcat que aquest és el nostre ideari, serien els 10 mandaments, el que volem complir, o sigui, a on volem arribar. Doncs tenim que, en tema de grans tenidors, que crec que són més de 6 vivendes, voldríem marcar uns lloguers de 12 anys, amb els petits tenidors seria 6 anys, hem fet una diferenciació en aquest aspecte, i la renovació automàtica, o sigui, la pròrroga forçosa, podríem dir. L'índex, òbviament, voldríem dir uns índexs objectius i no marcats de caire mercantil, com el que tenim avui en dia, que seria amb l'IPC, o índexs del tipus municipals del propi municipi, que poguessin regular una mica aquesta desmesura que tenim avui en dia, que això és imparable, les pujades que tenim. Les fiances, òbviament, màxim un mes, perquè ara mateix està estipulat que és un mes mínim, però ningú diu un màxim, per tant, si et demanen 6 mesos, te demanen 6 mesos. I si no vols pagar la fiança als 6 mesos, tranquil·la, que un altre ho pagarà. Ara mateix ho tenim així cru. Els índexs de preu tornem a estar el mateix, que siguin de forma participativa. Dic, no intentaré estendre'm gaire per no menjar-me gaire el temps, perquè no sé com anem de temps, més o menys. Les administracions, òbviament, estem treballant perquè les administracions, forçant-los perquè facin més per públic, òbviament, perquè si no hi ha per públic tampoc poden, des de la seva part no poden regular, si no hi ha ampliació. És que estem, ara, com hem vist abans, estem a 1,5%, a Barcelona això és irrisori, això no es pot fer res. I les administracions, punt important, que no compleixen aquesta llei meravellosa, la llei 24/2015, que obliguen a reallotjar a les famílies que han sigut desnonades, però què fan actualment? O sigui, en comptes de posar-la en una vivenda que seria el parc públic, per exemple seu, els posen en un alberg i ja està, i han complert amb la llei. I ja està, amb això ja han fet la feina. No. O sigui, han de reallotjar-los com Déu mana. Llavors l'eliminació del règim tributari també, que cobren les comissions del mercat immobiliari, això és una clàusula abusiva també, de les N.000 que ens cobren al principi d'entrar a viure en una vivenda. Òbviament, registrar això és una cosa que també és interessant, que estigui registrat totes les vivendes que estiguin buides. Hi ha moltes vivendes buides pels bancs que es tenen tancades a cal i canto, que clar, no es volen obrir perquè si no això baixaria el preu, perquè llavors hi hauria més oferta que demanda ara mateix. Clar, fet aquesta trampa, com que no consta en ningú lloc que la vivenda estigui al parc, hi ha poca oferta. I com no, que l'arrendador assumeixi els honoraris de l'API. Els honoraris també són una mordida brutal per l'inquilí. És brutal el que et cobren. I principalment això, evitar, aquest últim punt, mentre no hi hagi un marc legal que ens empari, que sigui just per a nosaltres, donem suport a totes les mesures no preses que estan fora del que és el marc legal, que seria el resistir a la teva vivenda, entrar al que seria precari, que és el moment que acaba la tàcita de reconducció, s'acaba el contracte, tu entres en precari, no estàs ocupant, estàs en precari. És un terme molt diferent del que seria l'ocupació. Que sempre ens venen, no, és que estàs ocupant la casa, no, estem de precari. Perquè jo vull tornar a que em firmis un contracte, que vull fer un contracte i no ho vols fer. Llavors, sempre s'insta i es mentalitza la gent que s'ha de seguir pagant, encara que no accepti els diners al propietari, has de fer una... no em sortirà la paraula. Una consignació, gràcies. Una consignació, sempre. Sobretot pel tema
en el cas de que s'arribi a judici, tu puguis dir no, jo seguir pagant. El meu propietari no ha volgut deixar-te els diners. Aquí estan consignats. Un important. Perquè no digui, no, és que estàs ocupant i tu no vols pagar, no, mentida. Jo vull seguir pagant, però just, un preu just. No les barbaritats que s'estan pagant ara. Bé, ara és un punt important on ens podeu trobar, no? Els locals ara mateix actuals tenim dos seus mixtes, és una cosa rara, però és com ho tenim. Una és a la Casa de la Solidaritat, que és on fem els actes interns, en el cas de que algú de vosaltres s'animi a voler treballar activament amb nosaltres, que seria genial. Doncs aquí és on fem les reunions internes i les plenàries, que és al carrer Vista Alegre 15, és al barri del Raval. He posat així un mapa de com arribar-hi en metro, que veieu que està al centre del Raval. I pels actes oficials, on fem l'assemblea Ens Quedem, que ara és on entraré en detall a explicar què és la campanya que hem arrencat, i els punts de benvinguda que es fan, si no m'equivoco, a les 4:30 cada 2 diumenges, i és al carrer Onzinelles 31, que està aquí al costat, si és aquí sant. I veieu que els metros més pròxims són aquests. Aquesta és la nostra web, on podeu veure tota la informació, els avenços que fem, i tota la informació respecte als calendaris de xerrades, reunions, actes que fem, tots els articles publicats, i aquí tenim l'enllaç a la campanya Ens Quedem, que ara entrem en detall, i sobretot el punt més important, que jo animo la gent a afiliar-se. Us explico breument com va l'afiliació. Ara mateix som 1.130 persones. L'afiliació, hi ha dos tipus d'afiliacions, la social i la normal, per entendre's. La social és si justifiques que tens uns ingressos mínims molt petits, doncs són 15 euros a l'any, i tant la de 15 euros com la de 30 euros, que és la normal, tens dret a 2 assessoraments jurídics a l'any per tractar el teu cas, i òbviament esteu invitats a participar en el sindicat. I aquesta és la falca publicitària que fem nosaltres, perquè al cap i al fi el nostre múscul és l'afiliació. Sense l'afiliació no tenim força.